llegiré primer, de viatge. La primera estrofa fa: es fa molt llarga l'hora de camí quan la calor ofega. El senyor Fahrenheit cotitza l'alça, l'aire calm és humit, estàs de pega i cada minut que passa et trasbalsa. Això s'allava. Passa volant l'hora de viatge quan vas fresquet, tranquil, protegit de la calorada per un aparell que escampa l'airet amb la força freda d'una glaçada, tot refrescant. Ara a classe. L'hora de classe del profe pesat, magistral, saberut, torre castanyes, que entra tard i amb l'automàtic posat perquè perdis el fil si no t'hi afanyes. Quina merda! En canvi, és bo cada minut de classe quan escoltes la veu del mestre que diu la lliçó i no et vol deixar les coses resoltes, sinó obrir-te portes, treure't la por, educador. Compres, que aquí he agafat com a model una paròdia, he parodiat dos versos de la nostra tradició que segur que si féssim un concurs tots endevinaríem. Primer, per la sensació de temps, allò que, en fi, que va bé, Badant pel centre comercial La Roca, visitant d'esma totes les botigues, la clienta veu que res no l'encega. Mira que n'hi ha, però res no li fa peça. Si mig li agrada, no troba la talla, o el preu és massa car, està de pega. Però ella no s'inquieta, ans li agrada, en provar-s'ho tot en posat de rica i a veure-se al mirall com una reina que va sense seguici, tota sola. Triga tant que ningú no l'acompanya. Compra poc i mira molt, fins que aixeca la testa i troba un vestit de festa. Amb un gran gesto tràgic parpelleja, l'assenyala, el demana i la carona. Passen les hores i al final actua, de compres pels camins interminables, buscant la visa mentre fa la cua. Que és un poema d'un dels meus poetes preferits, el Pablo Fabra, però que aquí vindria a ser, ja em perdonareu, la part masculina d'anar de compres. Què dic? Jo ho compraria qui em vengués encara que fos la primera botiga que avui trepitgés. Tant de bo, primera i darrera, jo ho compraria qui em vengués, el preu que fos, però sense espera, perquè res no m'emprenya més que anar de vorera en vorera.